El jurat ha valorat del metge d'Atenes l'estil pròxim de l'obra, molt ben treballat, gràcies al qual podem endinsar-nos en el món grec de la mà d'Hipòcrates, el fundador de la medicina occidental. Tot plegat constitueix una reflexió lúcida sobre la veritat i la vida, des del moment en què aquest pensament es va iniciar a l'Atenes de Pericles. Els membres del jurat coincideixen que més enllà de l'esforç creatiu de l'argument, sorprèn l'originalitat del plantejament i la manera de presentar la història.